Jo els 3 punts que destacaria de la nova llei europea serien, primer, el fet de que la llei classifica els sistemes d'intel·ligència artificial en funció del nivell de risc potencial que tenen, de manera que hi ha sistemes que estan directament prohibits, que no es poden implementar, sistemes que tenen un nivell alt de risc, sistemes que tenen un nivell limitat i sistemes de nivell baix. El segon punt que jo destacaria és el fet de que la llei posa en el centre a la ciutadania, a la persona, de manera que té en compte els drets fonamentals de les persones, els drets humans, la democràcia i l'estat de dret. Finalment, el tercer punt que jo destacaria és el fet de que la llei té una voluntat universal o extraterritorial, de manera que vol regular aquells sistemes que estan construïts no només dintre de l'espai de la Unió Europea, sinó aquells que estan construïts a fora però que tenen aplicació dintre de la Unió Europea. Els sistemes que utilitzen informació biomètrica i d'altres sistemes que poden afectar els drets fonamentals de les persones o estan prohibits o estan molt limitats per la llei. El fet de que això estigui regulat, en principi, hauria de permetre que les persones tinguin més confiança de cara a adoptar aquests sistemes. Bé, centres de recerca, com és el cas d'IDOSCAT, no es limita, diguem-ne, la investigació a sistemes que a dia d'avui podrien estar prohibits per la llei, però que poden tenir un benefici amb la ciutadania. Aquesta regulació permetrà crear sistemes que seran teòricament més fàcilment acceptables per a les persones, pels ciutadans i per a les empreses, donat que estaran sota una regulació força estricta. Altres països molt industrialitzats i a més pioners en temes de tecnologia, com pot ser Japó, Singapur o Corea del Sud, estan mirant a la regulació europea precisament per crear una regulació pròpia. Segurament serà més laxa, però ja s'estan fixant en aquesta regulació. Per tant, jo crec que la regulació europea ha servit com a catalitzador i ho seguirà sent, i al final tots els països més o menys avançats que vulguin fer intel·ligència artificial l'hauran de regular d'una manera o d'una altra.